I després de veure un altre dels reportatges que vam gravar aquest passat cap de setmana a la festa del vi nou de Calonge, ja tenim amb nosaltres aquí al plató l'Anna Tena, regidora de Sant Antoni i de Calonge. Ets regidora de diferents coses, però avui parlarem de joventut i festes i del que ens espera al llarg de, des de demà, perquè la festa de Sant Martí comença ja demà, no? Sí, comença demà, dijous, que comencem per tot l'Ual, i començarem amb el ball de festa major per la gent gran, que organitza la regidoria de gent gran, vull dir que la gent que s'animi i vagi a ballar. Com dèiem, demà serà l'inici, però això durarà al llarg de tot el cap de setmana i tenim moltíssimes activitats que ara anirem repassant una mica una per una, però déu-n'hi-do la programació, a més per totes les edats i per tots els gustos que hi haurà al llarg d'aquesta festa, no? Per tothom. Sempre intentem que els programes siguin complets i que qualsevol persona pugui trobar el que li agrada, l'activitat que pugui anar-hi. Així és que és la nostra intenció i espero que tothom trobi el seu raconet. Que, per cert, abans de parlar de la festa de Sant Martí, déu-n'hi-do també quin cap de setmana heu tingut aquest passat amb la festa del vi nou, que també ha estat tot un èxit. Aquests dies estem repassant alguns reportatges i vam ser en directe, i també un any més va ser tot un èxit, no? Tot un èxit. El poble feia goig i la veritat que les activitats estaven molt ben triades i la gent els hi va agradar moltíssim. Com dèiem, ara sí, anem a repassar programació. Comença demà, has comentat, amb aquest ball de festa major per la gent gran. També hi ha activitats a la biblioteca. I llavors, divendres, a part de taller de coques de festa major que organitza l'Espai Jove, com no pot ser d'una altra manera, una festa major s'inicia amb exposició, no? de Josep Fort. Hi ha l'exposició que ens prepara en Josep Fort, que és sobre l'Emili, i bueno, fa goig, eh? Està molt bé, molt interessant, i no falla, és cap a la 50a edició de la seva exposició de fotografia, i la veritat és que encantats de veure-ho. I després també tindrem l'exposició de gent jove i nous artistes del municipi, que bueno, és una novetat també, i espero que la gent li agradi moltíssim. Aquesta exposició entenc que s'inaugura en el marc d'aquesta festa, però que es podrà visitar durant més temps, no? Sí, és fins al dia 15 de desembre, començarà el dia 9, que si no m'equivoco és dissabte, sí, i amb l'exposició, i ja fins al dia 15 de desembre estarà tota l'exposició. La idea és que hi hagi tot un munt artistes del poble, sí, artistes, no? de diverses modalitats, tant des de pintura com roba. La veritat és que és una exposició que es veu molt interessant. Serà el Castell de Calonge, i diria que ocuparà diversos espais, perquè, clar, hi ha diferents modalitats, com dius tu, des de pintura, escultura, art, roba. Per tant, no només ocuparà una sala, com a vegades passa, no? No, ocuparan diverses sales del castell, la sala major, la sala gòtica, el passadís, vull dir que és una exposició que serà extensa en el castell. I això, no?, que cada modalitat tingui el seu espai, el seu lloc on exposar. De fet, aquest cap de setmana passat, quan estàvem en directe, vam poder parlar amb la que és la comissària de l'exposició. Vam tenir una llarga entrevista que podeu recuperar a la nostra web, però us ensenyem un fragment en què ens fa un petit resum del que es podrà veure aquest cap de setmana. Què pot esperar la gent que visiti l'exposició a partir de dissabte vinent? De tot. De tot, en el sentit de que no és una exposició a l'ús, en el sentit d'una exposició tradicional, sinó que una mica entronca amb les noves museografies, que van, sobretot el que busquen és la participació i la inclusió. És a dir, és una exposició en la que no només hi ha pintura o escultura, que són les branques principals des de sempre, no?, sinó que també hi ha tèxtil, hi ha joia, hi ha ceràmica, hi ha vidre. Per tant, la fusió entre arts majors i menors és total. Nosaltres no creiem que hi hagin unes arts menors i unes majors. Aquest era el vídeo, regidora, i també em sembla molt interessant el fet de que hagin escollit gent només del que és el municipi, que gent que potser tu la veus treballant d'una cosa, però a casa seva, sense que ningú ho sàpiga, pinta o fa alguna cosa. Llavors també és donar veu a gent que potser mai ha pogut exposar el que fan, no?
Totalment. La veritat és que és un municipi amb molt d'artista i és això, no?, que qualsevol persona que pugui, doncs, com comentava la comissària, no?, doncs el tèxtil, hi haurà vestits... Bueno, i vaig veure un vestit que era increïble, fet a ganxet, i vull dir que hi ha coses que són molt maques i que tenen una feina darrere molt important. I això és un valor també pel nostre municipi i segurament de molts municipis, no? Però tenir tant d'artista i que després, doncs això, siguin jardiners o siguin cuineres o que siguin... I és maco, és molt maco de veure en conjunt tota aquesta exposició. Des d'aquí convidem a que vinguin a l'exposició, a la inauguració, que serà dissabte, però també, com dèiem, es podrà veure fins al 15 de desembre, per tant, tindran temps també els que no puguin venir aquest cap de setmana de també anar-se apropant a veure, la veritat. Sí, i tant. Això és el bo, no?, que fins al 15 de desembre, vull dir que hi ha molts de dies per anar-ho a gaudir i espero que tothom, bueno, surti amb un bon gust de boca de l'exposició. Dissabte, a part d'aquesta exposició, de la inauguració de l'exposició, hi ha bastantes més activitats. Per exemple, aquesta cursa popular de relleus i obstacles, que la gent s'ho passa molt bé. Jo algun any ho he vist i s'ho passen molt bé. La veritat és que és una activitat que hi pot participar tota la família o grups de nens, són per 4 persones. I bueno, aquest any serà la 4ª edició. I la veritat és això, no?, que és una activitat que és molt maca i és xula, i si plou també t'ho passes bé. Serà una cursa per al nucli antic, quasi tot està enfocat en el voltant del castell, i això, tot d'inflables i obstacles, i si plou encara ens ho passarem millor. Veiem que hi ha inscripcions que es poden fer a través de l'Instagram de l'Espai Jove, i veig que aquí, per exemple, col·laboren els Instrapelles. A totes les activitats hi ha diferents col·laboracions d'associacions, d'entitats o de colles de carnaval, que suposo que això també és bonic pel poble, com es vol que tothom a l'hora d'organitzar festes i activitats, no? Les festes majors, des de la meva opinió, és la importància de les entitats, no? Moltes festes majors no tindrien sentit si les entitats del municipi no col·laboressin, inclús són elles les que proposen les activitats. Llavors tenim una gran sort que hi ha moltes colles de carnaval i altres entitats que sempre estan disposades a fer, ajudar-nos a fer aquestes festes majors i que tinguin el sentit, no?, de festa major. Una entitat com, per exemple, també pot ser la Colla Gegantera, que també estarà present a la festa tant dissabte com diumenge, amb diferents cercaviles, que també animen molt el poble i fa molt de festa major, no? Home, els gegants sempre han tingut una tradició en el nostre municipi, i sempre que hi ha una festa major, inclús fora de les festes majors, intenten fer activitats. I rere any sempre gaudim d'aquests balls i cercaviles. Precisament, me deixes fer un incís, fa uns mesos en Jordi, el seu president, me comentava per això, no?, buscant quin és l'inici dels gegants en el municipi, i me va enviar 2 retalls de premsa del 1905, que ja hi ha constància dels gegants. Vull dir que els gegants, hi ha aquesta tradició a Calonge i Sant Antoni, sobretot a Calonge, dels gegants, no?, i la importància de tenir aquesta continuïtat de la tradició. En aquest cas els podrem veure dissabte a les 6 de la tarda, pel que veig, i també diumenge al matí, que a més el diumenge serà per ells com el dia gros, no? Hi ha la plantada, hi ha cercavila, ball, i a més també tindran castellers, que en aquest cas a Calonge no en tenim, però en tenim molt a prop, no, Santa Cristina? En tenim molt a prop, que vindran, començaran els gegants a 2:15 del matí, i després al seguir a les 11 ja començarem amb l'exhibició castellera, que ens venen els Minyons de Santa Cristina i els Bailets de Gèlida. I ens fa molta il·lusió tenir aquesta activitat com a novetat aquest any, i suposo que el poble farà un goig increïble. Home, poder veure junt tot el que és el món dels geganters de castells en una festa major i en un poble com és Calonge, el nucli antic, o sigui, que és en sintonia i harmonia total tot, no? Sí, sí, serà. Bueno, és això, no? Com que es concentren tots en el mateix allà a Plaça Major, doncs, bueno, l'acompanyament dels gegants i després d'aquesta exhibició, doncs jo tinc moltes ganes de veure-ho. He passat directament a diumenge, perquè com que els gegants actuaven dissabte, dic, anem a parlar tot d'ells, però dissabte encara hi ha més activitats a part de les que hem comentat. Per exemple, hi ha primera hora, veig que hi ha una sortida als miradors de Calonge, que no sé si la gent els coneix o són una mica desconeguts,
quan pensem en miradors, aquí què és el que es farà en aquesta sortida? Bueno, els miradors, bueno, això també ens ho organitza l'entitat de Junta d'Arbres i sempre intenten fer això, no? aquests moments... Jo n'he fet una de sortida amb ells i eren un mirador espectacular que veies tot Sant Antoni Palamós i suposo que deuen voler fer o voler fer el mateix, no? Aquestes imatges que tens quan seus en un lloc i tens aquesta pau, no? I veure aquests paisatges que tenim, aquesta sort que tenim. I és una activitat que ells ho fan i gràcies a ells descobrim molts de llocs del municipi que no coneixem, no? Jo no coneixia aquest mirador que van fer l'última sortida i s'agraeix moltíssim. Sí, a vegades anem lluny d'excursió o de vacances i no coneixem ni el que tenim en el nostre propi municipi i està molt bé aquestes sortides i aquestes excursions per conèixer el que tenim. També el dissabte al matí tindrem escacs, sí, que també són un clàssic també de les festes de Calonge. El de matí també amb el Club d'Escacs de Calonge, també que faran una simultània. Ve un professional que ens suposo que és el que farà els jocs, les partides, i bueno, també hi ha molta gent, quan sembla una cosa que és minoritària i és molt important perquè emplenen la plaça on hi ha les partides. I si parlem de festa major, també parlem de dinars populars, de botifarrades, de concerts, i dissabte en tindrem, per exemple, a les 7 de la tarda, en aquest cas, botifarrada popular i concert també de quilòmetre zero, no? Totalment. Amb The Covers Band? Amb els The Covers Band, que no fallen, ho fan superbé, i sempre que podem intentem tenir les seves actuacions. Sí, després de la cursa d'obstacles ja continuarem amb la botifarrada, i després per acabar la festa tindrem el concert, que allò ho animen tot, eh? Encara que estiguis cansat de la cursa. Que, per cert, hem parlat de molt de les associacions i les entitats que s'hi sumen, però ara també, des que sou poble de llibres, també les llibreries organitzen activitats, a vegades per lo que és la llibreria en concret, però també se sumen a organitzar activitats que vagin en sintonia amb les festes majors i amb els grans esdeveniments, que també formen part de la programació, no? Totalment. Tot i que d'aquí poquet tenim l'aniversari del poble de llibres, que no ens queda gaire per primers de desembre, però elles sempre estan fent concerts a la fàbrica, presentacions de llibres, el còmics també, vull dir que entre totes les llibreries sempre, cada cap de setmana, intenten fer algunes activitats, doncs això, presentacions de llibres, xerrades, i això s'agraeix molt perquè el poble té molta vida gràcies a les llibreries. En aquest cas, per exemple, aquest cap de setmana, el dissabte a les 7:30 de la tarda, hi haurà un maridatge d'història i música. En aquest cas, la llibreria La Històrica, i aquest passat cap de setmana també vam poder parlar amb qui porta aquesta llibreria per fer-nos una petita pinzellada d'aquesta activitat que han organitzat. I la proposta és una proposta una miqueta trencadora. Dintre de les activitats que fem a la llibreria per donar a conèixer la història, per divulgar història, doncs aquesta vegada farem un maridatge. I maridarem història, música i vi. I és una manera d'acostar, de descobrir el barroc i l'època barroca a través dels sentits. Amb aquesta activitat tancarem el dissabte. Com dèiem, diumenge tindrem geganters, castells, però quan acabi tot això seguirem amb més activitats, no? Continuarem amb més activitats. El dilluns és el dia més tradicional de la Festa Major, que aquest any cau en dilluns, que és el dia de Sant Martí. I, bueno, és això, els actes més tradicionals, no? Com l'ofici solemne, les sardanes, que en una Festa Major no poden faltar les sardanes. I després de la tarda també tindrem la xocolatada que també organitza l'AFA del Pere Rosselló i el paintball. Per tant, tot i ser dilluns, que a vegades sap greu quan una activitat no cau en cap de setmana, però tot i així imagino que el poble es segueix volcant amb les activitats i més, com deies, quan és un dia tan assenyalat al calendari, no? Clar, però nosaltres Sant Martí és festiu, per tant les escoles no tenen classe. I, bueno, és el dia, bueno, és això, no?, amb les tradicions més arrelades del municipi, tot i que aquest any, per exemple, els hi vam deixar decidir a l'Espai Jove quina activitat volien fer, per si volien fer un escape room o volien fer... I també això han participat els nanos per dir quina era la seva activitat de dilluns i van decidir, per exemple, el paintball. Que, per cert, tornant a diumenge, tindrem havaneres, no? Tindrem havaneres, tenim el concert homenatge de Josep Bastons
I bueno, és amb moltes ganes de veure-ho també. A més que guai, perquè estem molt acostumats a gaudir de les havaneres durant l'estiu, però un cop arriba setembre, gairebé no tenim ja havaneres fins al juny o juliol que ve. Per tant, també que bé poder gaudir d'havaneres fora del temps que estem acostumats. Sí, no? Bueno, ho farem a la sala, al Fontova, uh-huh. I bueno, gaudir d'aquest homenatge. Crec que és un dels autors més reconeguts de l'havanera catalana. I moure'l això, no? Que és més estiu, més platja, més bueno, festiu, no? Les havaneres. I bueno, crec que és innovar-ho una miqueta, de posar-ho a dins d'una sala d'un teatre, que segurament l'essència no la perdrà. He vist que és gratuït, però clar, imagino que hi ha limitació, bueno, de cadires, però és obert a tothom, per tant, si hi hagués moltíssima gent, doncs pot estar dret o així. Imaginem que... Sí, esperem que ningú s'hagi de quedar dret, que el Teatre Fontova té cap a unes 150 o 200 cadires i si segurament si hem de recórrer a buscar més cadires en buscarem, tant de bo hi hagi tanta gent, segurament, eh? És una cosa que no, que segurament s'empleni, vull dir que aviam. De fet, a nosaltres el Francesc Sánchez Carcassés ens va explicar una mica també com han organitzat aquesta activitat i què és el que podrà veure tothom qui s'hi apropi. Espero que pugui gaudir d'una bona tarda també escoltant Gaudint Bastons amb les interpretacions de gent molt consolidada dintre del món del cant de taverna. És un projecte, Gaudint Bastons, que parteix de la idea de mirar de fer una recerca entre les moltes i moltes cançons que va compondre Josep Bastons quan, per cert, ell encara era en vida. D'aquestes cançons més de 100, n'hi ha algunes de molt conegudes, com Mariner de Terra Endins o La Tavernera i moltes altres, però també fent aquest repàs te'n trobes algunes cançons precioses que potser no han estat massa cantades, entre altres coses, per això, perquè n'ha fet més de 100 i no totes se tenen aquell ressò popular. En canvi, la seva qualitat mereixia doncs, una recuperació i fer-ho d'una manera diferent, que és amb l'enregistrament d'un disc, que per cert es va fer aquí a Calonja, els Estudis Japan Record, i amb aquest disc crear una mena d'espectacle amb aquestes cançons i uns arranjaments molt novedosos. Un gran espectacle, el que es viurà aquest diumenge doncs, a la Sala Fontova, però parlant d'espectacles, també tindrem teatre al llarg d'aquesta festa major. Jo crec que tenim tot, tenim música, teatre, menjar, de tot una mica, però en aquest cas divendres tindrem Impro Show, que per la gent que no ho sàpiga, què és això exactament? Impro Show ja vam venir l'any passat també i és un espectacle que és superdivertit per tota la família. No vull avançar res, però és per anar-hi i és que rius moltíssim. I vull dir que és un espectacle molt, molt xulo. Convido tothom per anar-hi i això, també l'entrada és gratuïta i serà a la Sala Fontova. He vist que hi haurà atraccions també al llarg de tots els dies. Això a on serà exactament? Això és a la plaça Concòrdia i hi haurà tots els dies... No n'hi ha gaires atraccions perquè l'hivern fa una mica de fred, però sí intentem que els nens tinguin el seu espai, no? Les fires sempre i les atraccions sempre són benvingudes. Regidora, hem anat repassant gairebé, jo diria que gairebé totes les activitats, si ens en deixéssim alguna, on te poden trobar la programació per saber tots ben bé les hores, els llocs i que ho tinguin tot clar perquè assisteixin a aquestes activitats? És que n'hi ha moltíssimes activitats, segurament ens n'hem deixat alguna, eh? Ho poden trobar a la web de l'Ajuntament, tenen el programa i si no també l'hem imprès en paper, però bueno, des de l'Ajuntament i a xarxes socials anem penjant cada activitat, vull dir que qui vulgui venir a la Festa Major, benvingut serà. Venim de Festa del Vinou, ara Festa Major, el següent cap de setmana, el cap de setmana del Vi de Pagès. Com deies, l'aniversari Poble de Llibres, Nadal i hi ha Carnaval. O sigui, no descanseu, eh? Hi ha activitats gairebé tots els caps de setmana, Calonja. Cada mes hi ha una activitat ben important, eh? Calonja no parem mai, Calonja i Sant Antoni no es para mai. I d'aquí a poc, doncs això, el Carnaval, ja, és que el tenim... Tenim ganes, ja tenim ganes. Aquest any cau una mica més tard, però amb moltes ganes, també. Quan s'apropi ja tornarem, cada que vinguis a plató, ens expliquis una mica tot el que està previst. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Ja ara em venia al cap una qüestió, perquè també ets regidora d'ensenyament, i em sembla destacar el fet que ara les escoles estiguin fent activitats en Poble de Llibres. Hem anat a gravar-ne alguna amb els nens, i també des d'aquí em volia parlar molt breument
també de donar l'enhorabona en un poble com és Calonge per fomentar aquestes activitats que tant de bo es fessin a tots els municipis. La veritat és que tenim l'oportunitat, no?, de tenir tantes llibreries i que estiguin disposades a això, no?, a moure's del local i venir a les escoles. I al revés, no?, hi ha activitats que s'estan fent que és el contrari, no?, que els nens van fins a la llibreria i els veu sortir amb una cara de goig. Vull dir que és important la cultura, tant moure-la, si cal moure aquesta cultura i portar-la a les aules, no? I crec que és una iniciativa que és maca i tant de bo aquests nens siguin grans lectors de grans, no?, i visquin la cultura del llibre, doncs com ho viuen les llibreteres i els llibreters de Calonge. Doncs, regidora, moltíssimes gràcies i que passeu una gran festa major. Gràcies.